Amics, mireu quina preciositat de mirador. Seguim a Darnius. Avui havíem de fer caiac, la travessa del pantà de Darnius. El que passa que hi ha cops de vent i per seguretat no m'he volgut enrefiar. Llavors, doncs, prefereixo intentar fer demà, a veure si no hi ha aquests cops de vent. En general no és que hi hagi molt vent, però quan hi ha vent fa uns cops de vent bastant importants i em podria tirar a terra. I la veritat és que no tinc gens de ganes de bolcar amb el caiac. Aquí davant, pantà de Darnius, la Mediterrània quedaria a l'altra banda. Això és com si fos el Prepirineu. I allà ja tenim el Pirineu, el Canigó. I tot el Pirineu just darrere. Que vagi molt bé, avui farem una ruta molt xula, ja veureu, ja veureu. Tenim el mirador de la Tortuga, molt xulo, molt guai, molt top. Com hem dit abans, aquí baix el pantà, l'embassament, allà teníem el golf de Roses, a la punta aquella, i tot allò també seria ja el Pirineu, que seria a França, i a darrere tindríem el Canigó i... que... Bata Darnius, aquesta vila medieval del segle X, guapíssima, una vila fortificada guapíssima. Molt bé! Aquí tenim un dolmen del Mas Puig Carreras. Com podíem posar aquestes roques tan pesades una sobre de l'altra.